6 de la tarda, Catalunya Ràdio, Generació Digital. Toni Mayorgas, bona tarda, benvingut. Hola, bona tarda. Toni Mayorgas és director executiu de Digalix, una gent que ara descobrirem a poc. És una empresa de Barcelona formada per un equip multidisciplinari de base tecnològica. Ells es defineixen com a sense complexos, una petita empresa que demostra que per fer tecnologia avançada no cal ser americà, ni viure a Silicon Valley, ni pertànyer a una de les grans multinacionals. Això forma part de la vostra base fundadora. Sí, està a la base del nostre ADN. Sí, esperit emprenedor i de poder fer coses de tecnologia i d'innovació que se surtin de lo normal sense una gran estructura. Tu ets d'això de Prometheus i de trilogies i d'Alien i del Senyor dels Anells o no? Et veig amb una samarreta de Matrix avui, que com a trilogia també ens valdria. També ens valdria. Normalment em quedo amb la primera i ja em costa anar seguint. Escolta'm, explica'ns una mica pas a pas, anirem entrant amb el que feu, però aquest projecte que vosaltres anomeneu Digalix, en què consisteix exactament? A veure, nosaltres l'empresa li vam dir Digalix jugant amb el factor de que, en aquell moment que volíem crear l'empresa, a què ens dedicarem, no? Ens dedicarem a el que sabem fer, i era multimèdia, audiovisual, sistemes interactius, però normalment la nostra trajectòria ens ha ensenyat que cada projecte era una cosa nova, algo diferent, i moltes vegades no tenies nom i deies, Digalix, de moment... Sí, digue-li A, digue-li B, Digalix. Exacte, que ja resoldrem com fer-ho, no? I així va sorgir el nom de l'empresa. A veure, vosaltres treballeu amb un concepte que vosaltres defineu com a objecte de gran format i col·laboratiu. O sigui, estem parlant que estem en una era en el que tot comença a ser tàctil, Primer van ser els telèfons intel·ligents tàctils, llavors van arribar les tauletes tàctils, l'iPhone i l'iPad com a abanderats, però darrere n'han vingut un munt. A la primera hora hem tingut una xerrada àmplia sobre tot plegat, i vosaltres aneu un pas següent. Sí. Gran format. Gran format. O sigui, està clar que ja amb els smartphones, amb les tablets i tot això s'ha introduït molt, la gent ja s'ha acostumat, tots estem acostumats a que tot és tàctil, però nosaltres quan vam crear l'empresa ja abans fa 5 anys ja fèiem multitouch, i fèiem multitouch amb gran format, amb un sistema propi, amb el nostre desenvolupament, i ho fèiem, estàvem treballant a 40-46 polzades. Vull dir, perquè ens entenguem, i dir-ho fàcil. Això seria un iPad, però com si la taula del menjador de casa nostra fos un iPad. Exacte. Tot allò és pantalla, tot allò és tàctil, multitàctil, i allí s'hi poden fer meravelles. Exacte. Una mica juguem sempre, no?, que li diem a la gent, això, perquè ho entenguin ràpid, és un mega iPad, no? Doncs sí, una mica seria això la conclusió, no?, de que estem treballant amb 55 polzades, amb multitouch, amb il·limitats punts de detecció, i tota la integració, tota la fabricació l'hem fet nosaltres, la tecnologia, i per això també vam presentar un projecte al Ministeri d'Indústria i va ser validat. O sigui, realment van fer alguna cosa aportant valor. I el que volíem era fer una taula, fer una gran superfície, perquè ja està clar que a nivell individual amb un smartphone tothom estem acostumats i ho portem a sobre i estem tot el dia, no? Però quan estàs davant de més gent, quan vols compartir, vols col·laborar, una gran superfície com aquesta és un factor diferencial, no? En essència, m'imagino un entorn professional en això. O sigui, m'imagino una taula de reunions on hi ha un equip de gent que fins fa poc tot anava de papers d'un costat a l'altre, presentacions d'un costat a l'altre, o aquell típic PowerPoint amb un projector que sempre el tenen els de la planta de dalt o els de la planta de baix, o que ningú sap què ha passat amb aquell projector, que s'ha d'endollar un portàtil i del portàtil es projecta una paret, si és que hi ha paret, si no hi ha una pantalla. Llavors m'imagino tot això resolt en què la mateixa taula de reunions es converteix en un... Sí, tens un entorn de treball, un entorn professional, de presentació i de col·laboració. O sigui, el fet de que siguin il·limitats punts de detecció i que el software el pensis com perquè puguem interactuar alhora és l'avantatge clau, no? O sigui, és el fet de poder estar treballant en conjunt, col·laboratiu, i amb una gran superfície, no? Convertim la taula de treball en això, però no només amb això, o sigui, hi ha més sectors, no? Clar, perquè el sector professional jo el veig claríssim, però vaja, només m'he de posar a imaginar i em comencen a venir una colla, Correcte. És que potser el que estigui més lluny ara seria qui s'ho pot posar a casa seva, no? Però que també ens agradaria a tots que la taula que tinguéssim a casa també fos això i ens permet veure les notícies i el mail i la tele, etc.
Però hi ha més entorns, no? L'entorn d'oci, restauració, nosaltres ja en tenim X-Tables instal·lades en aquests sectors, està funcionant, i en aquests sectors doncs, està donant una aplicació d'oci, pots jugar, pots tenir aplicacions pensades per això, però també pots estar demanant al cambrer què és el que voldràs prendre mentre tens interaccions amb les teves copes, el teu got... Per tant, el nom del dispositiu de Digalix l'anomeneu X-Table. X-Table. I teniu moltes X-Tables diferents, més o menys desenvolupades. Hem fet un ventall que fins ara ens ha portat a tenir 4 models diferents, però també és veritat que en cas concret doncs, es pot fer alguna cosa a mida. Quins serien aquests 4 models? Els 4 models que tenim ara mateix, un es diu XS, que per nosaltres és el petit de la família, vale? I estem parlant de 42... El petit, que és gran. Que és gran, són 42 polzades. Aquest seria el petit. A partir d'aquí comencem, no? La nostra tecnologia ens permet treballar a partir d'aquesta mida. I a partir d'aquí, doncs, els altres els hem estandarditzat amb 55 polzades, una mica buscant la comoditat per 4 a 6 persones. Llavors són taules d'un 1,60 m, 1,80 m, i estem amb aquestes polzades. I tenim el model Bend, el model Iron Bend, que té un acabat amb xapa pintada, i el model Wings, que és una mica el top de la gamma, no? Que és un model que més s'aixeca per poder-lo posar en mode presentació, i hem cuidat molt el detall, les potes tenen forma com d'ala d'avió, i d'aquí li ve el nom de Wings. No et demanaré si teniu preus i tarifes penjades online, que m'imagino que encara no, perquè són projectes que es construeixen encara a poc, diguem-ne, per cadascun dels compradors, però que l'objectiu, al final, és fer una cosa gran. En un món en el qual tot va molt ràpid i en el qual tu inventes una cosa i n'hi ha una altra que l'ha inventat, o com estàvem parlant a la primera hora, Samsung, Apple, jo vaig fer primer una pantalla multitàctil, no la vaig fer jo, anem als advocats, les patents, Google allà darrere, Motorola, hi ha milers de patents diferents que canvien molt poquet el concepte sobre el qual estan registrant aquella innovació. No us fa una mica de por, una mica de respecte? Us hi trobeu còmodes? A veure, fa respecte, el que passa és que no tens més remei que adaptar-te, no? Si tu estàs aportant nova tecnologia, has de ser conscient de que si tens una mida d'empresa petita o mitjana, aquests grans mostres tenen molta estratègia en quant a fer el negoci en patents. Llavors, tu el que has de fer és protegir-te molt bé de la difusió que fas de lo que tu fas, has d'anar buscant on estan els foradets que et permeten anar registrant i patentant petites coses, perquè almenys tinguis el dret d'ús de tot això, i el que tots som conscients és que la finestra d'oportunitat és molt curta. O sigui, t'has d'anar reinventant, si algun avantatge hem de tenir nosaltres és tenir molta cintura, i la tecnologia que estem aplicant ara per fer la detecció d'aquí 6 mesos serà una altra, i d'aquí un any no sabem la X-Table en què haurà evolucionat. Quins serien els vostres rivals, la vostra competència? Gent que el món està fent coses similars i que vosaltres esteu allà alerta vigilant. Perquè vam veure la Surface, per exemple, de Microsoft, no? Seria una de les clàssiques que fa temps que es comencen a veure, tot i que ara la Surface de Microsoft pel gran públic serà una cosa molt més petiteta, perquè la nova tauleta tàctil de Microsoft que sortirà aquesta tardor també es dirà Surface i serà això, serà l'iPad versió Microsoft, no? O el Galaxy Tab versió Microsoft. Sí. Però Microsoft originàriament tenia una cosa que es deia Surface, de fet encara la té, que és una taula, diguem-ne, multitàctil. Sí. Microsoft podria ser una referència de competència i tampoc és que ens vulguem posar aquí en plan, bueno, cap problema, no? Però que sí que és veritat que ells fan servir una tecnologia, tenen unes limitacions en quant a mida, perquè el cost de tecnologia de com ells treballen els hi fa, en aquest cas, han fet un acord amb Samsung i per això han pogut produir la que ara han canviat de nom, perquè és el que tu dius. El que abans era Surface, ara li diuen Pixel Sense, i el que abans era el nom Surface ara ha passat a la tablet, no? Doncs Microsoft aquí demostra una mica que té un producte, ha demostrat que podia fer unes coses, però no acaba d'entrar-hi en el mercat o no veu que això tingui una línia de negoci molt directa. 5:15 de la tarda, som a Catalunya Ràdio, la Ràdio Nacional de Catalunya, com sempre, recolzant totes aquelles iniciatives emprenedores que des de casa nostra, des de Catalunya, ens permeten crear projectes, idees. Poden ser normalment la gent que ens visita plataformes digitals, videojocs, programes, o fins i tot
com en aquest cas, que és la menor de les vegades, dispositius, objectes que també es dissenyen des de Catalunya i que tenen vocació d'extendre's a través del món. Avui estem parlant amb Antoni Mayorgas, que és el director executiu de Digalix, una empresa catalana que està desenvolupant aquestes X-Tables, com deia ell mateix, uns iPads gegants, o sigui, com si la taula de casa vostra del menjador es convertís en una pantalla de televisió i, a més multitàctil, que allà tots plegats poguéssiu, doncs això, compartir les fotografies, navegar per internet, veure segons quines pàgines web i compartir videojocs. Si volem trobar el vostre producte, imagina que ara ens estan escoltant a Catalunya Ràdio i diuen, escolta, jo vull una X-Table. Molt bé, doncs ara mateix l'avantatge que hi ha és que estem posant X-Tables en entorns públics que es poden accedir i hi ha diversos exemples com poden ser museus, no? Doncs aquí podeu anar al Museu MIBA, el d'Idees Invents de Barcelona, que està al carrer Ciutat, i allà veureu dues X-Tables, el model Bend i el model Wings, que a més tenen una producció molt lligada amb els invents, amb la qual també ens agrada, no? És un caramel, i ens dona l'avantatge de que a més estem ensenyant a la col·laborativitat dins de la taula, però també entre X-Tables. Entre elles comparteixen recursos. I també, suposo que a internet, vosaltres, a banda de la vostra... Bé, de fet, a través de la vostra pàgina web es poden veure un munt de coses que ja... Vaja, no és tocar-la, però pràcticament, no? Sí, tenim moltes referències a digalix.com i també al Facebook, sobretot, que tenim moltes galeries d'instal·lacions fetes i projectes. Us arriben respostes del món? De gent que us veu i que us envia coses i us diu, escolta'm... Ens van arribant coses. Sí, ens van arribant coses. Els últims mesos, inclús amb articles que han sortit a premsa, hem tingut bastanta difusió i hem tingut contactes, inclús contactes de països d'Àsia, i demanant que això ho volien tenir en el seu país, no? Llavors ara el tema és, bueno, anem a protegir que realment els passos que donem no facin que perdem aquesta tecnologia. De fet, és exactament el que comentàvem a la primera hora, no? Que al final els models de creixement... A veure, si fas un videojoc o si fas una aplicació, també tens aquests riscos, però al final són immediats. Tu això ho acabes col·locant a una botiga d'aplicacions, escolta'm, ho veu al mateix moment doncs, tota la part de món que tu decideixis que ho veu. Un producte és més difícil, no? O el troben per internet o van al museu i se'l troben, però clar, a partir del moment en què comences a compartir tecnologia la cosa és més complicada. Sí, és més complexa, sí, la veritat és que s'ha de cuidar. Toni, és un plaer tenir-te aquesta tarda aquí amb nosaltres, a Catalunya Ràdio i Generació Digital. Demanem que et quedis, si et ve de gust, quedar-te amb nosaltres a compartir aquesta segona hora, que és l'hora en la qual el programa comparteix el seu temps amb emprenedors, amb idees, amb ganes i també amb artistes. Normalment intentem que siguin músics, gent de l'àmbit de la música, perquè ens agrada, a més, fer ràdio viva. Som Generació Digital, però ens agrada la ràdio feta a mà. Ens agrada la ràdio analògica.